Per realitzar una orquidectomia, el material que utilitzarem és 1. Pinces Addison, 2. Tisores Mayo per tallar fils i tisores Metzenbaum per tallar teixits tous, 3. Fulla de bisturi i mànec, 4. Portaagulles, 5. Sutura monofilament no reabsorbible 2.0, 6. Gas estèrils, 7. Pinces hemostàtiques, mosquits i 8. Pany de camp. Ens situem a la zona prescrotal i empenyem cap a cranial un dels dos testicles per fer la incisió sobre un d'ells. Si no ho fem així, podríem tenir el risc de tallar massa i arribar a tallar la uretra. Es subjecta el testicle i es tallen les capes que el cobreixen, fins a arribar a la túnica vaginal visceral. Un cop tenim un dels dos testicles exterioritzats, localitzem la cua i el cap de l'epidídim. Farem un estrip a la túnica vaginal visceral per exterioritzar el testicle a la part oposada del cos de l'epidídim. Després, desinsertem el lligament testicular del múscul cremàster amb les mans. Si fos necessari, ens podem ajudar d'una gasa o un mosquit. Per fer les lligadures, primer obrim una finestra amb la punta del portaagulles per passar el fil i realitzar una lligadura amb nus de cirurgià reforçat, fent un nus doble i dos nusos simples en paral·lel al voltant del vas. És important apretar els nusos el més a prop possible, fent força amb les mans i no amb els colzes. Ara, sense tallar el fil, fem una lligadura en massa al voltant del vas i del conducte espermàtic i nuem amb un nus de cirurgià reforçat. A continuació, realitzem una segona lligadura en massa per sota de la lligadura anterior. Aquesta lligadura la deixem amb el porta per poder controlar després que no hi hagi sagnat. Col·loquem un mosquit a l'extrem distal del testicle per evitar que caigui la sang acumulada i procedim a realitzar el tall. Aquest tall el fem amb el bisturi recolzant-nos sobre el mosquit o amb els tisores Metzenbaum per sobre d'aquestes dues lligadures, el més proximal al testicle. Un cop el testicle ja no tingui cap difusió amb el cos, es comprova amb i sense tensió del vas que el monyó no sagna per evitar futures hemorràgies. Després, es procedeix a recol·locar la resta del conducte espermàtic a l'interior de la túnica vaginal i aquesta a l'interior de la bossa escrotal. No cal suturar la túnica vaginal. Es torna a comprovar que no sagna. Ara es repeteix el procediment amb l'altre testicle. Es torna a exterioritzar el testicle i es realitzen les lligadures corresponents.
Un cop hem seccionat tots dos testicles, es realitza una sutura contínua del teixit subcutani. Comencem la sutura en teixit sa, és a dir, fora de la incisió, i realitzarem un ús de cirurgia reforçat. Hem de comprovar al suturar el subcutani que no suturem la uretra. A l'acabar, realitzem un ús de cirurgia reforçat. Per últim, es procedeix a realitzar una sutura intradèrmica. Comencem la sutura amb un ús de cirurgia reforçat. L'agulla sempre és introduïda per la dermis. Per tancar la sutura fem servir un nus d'Aberdeen. Es fa un llaç amb les mans i es passa sutura per dintre un mínim de 3 cops. Després el fil es fa passar per darrere del nus i per sota de la dermis per enterrar el nus. A l'acabar es renta la zona amb gases i s'inicia el procediment de desconnexió de l'animal de l'equip anestèsic i es recull el material.